Com cada dissabte, els núvols no deixen veure les estrelles. La tempesta vindrà del mig del bosc, del turó on hi ha el dolmen. Tots sabem que quan en pengin una, els núvols descarregaran amb violència i ningú podrà dormir. Endavant, intro! Ei, què passa, gent? Això és mitologia quilòmetre zero. Llegendes i rondalles de la mitologia catalana. I jo sóc en Sergi. A veure, per començar, a diferència del capítol anterior, aquest serà més fosc, amb algunes escenes, diguem, una mica pertorbadores. O sigui que us recomano apartar les criatures. Ara posaré un cartell de més 18. Apa, aquí el teniu. El tema central del vídeo serà la bruixeria. En capítols anteriors ja ha sortit alguna bruixa, però en aquest cas seran les protagonistes. Es podria dir que a Catalunya d'històries de bruixes n'hi ha a cada poble. De fet, jo vaig créixer en un poble de poc més de 300 habitants i us asseguro que ja n'hi havia un munt. Però, primer de tot, què és una bruixa? A veure, sembla una pregunta estúpida, però potser no ho és tant. Segons el diccionari hi ha diverses definicions. 1. Dona que practica la bruixeria. Molt òbvia aquesta. 2. Dona dolenta, de mala intenció o de conducta sospitosa, dit sovint despectivament. Vaja, un insult. 3. Personatge de les rondalles caracteritzat tradicionalment com una dona vella, lletja i dolenta dotada de poders màgics. A veure, actualment això de velles, lletges i dolentes és molt discutible, ja que en el cine, els còmics, els videojocs, tenim un munt d'exemples que no entren dins d'aquesta descripció. En què sí que podem estar d'acord és que són personatges de ficció molt recurrents en temes de fantasia. Però temps enrere això no era tan clar. De fet, el ventall de definicions de la Inquisició era molt més ampli. Bàsicament, qualsevol persona podia ser una bruixa o un bruixot. La caça de bruixes a Europa va durar des de mitjans del segle XV fins a finals del segle XVIII. Durant tot aquest temps, s'aproxima que la Inquisició va executar a la foguera més de 40.000 persones acusades de bruixeria, heretgia o pràctiques diabòliques. I un 80% eren dones. I he dit a la foguera, sense comptar tortures, execucions amb altres mètodes i càstigs de tot tipus. Aquí, a Catalunya, no era massa diferent la cosa. Les víctimes eren majoritàriament dones d'edat avançada i pobres analfabetes que vivien soles. També eren acusades de bruixeria dones immigrants, vídues o dones amb trets físics poc comuns. En tot el Principat s'aproxima que es van dur a terme unes 400 execucions, majoritàriament a la forca, dels quals només un 10% dels executats eren homes. I això pel cap baix. Hi ha altres fonts que asseguren que el nombre d'execucions era més alt. Estaríem parlant de gairebé 600 persones condemnades. Hi va haver èpoques en què la repressió era duríssima. A mitjans del segle XVI, el caçador de bruixes Joan Malet de Flix, sota la protecció de l'inquisidor general de Barcelona, Diego de Sarmiento, van acusar de bruixeria a dotzenes de dones. Per Joan Malet, una simple piga de forma peculiar, o marques del diable, com ell deia, era suficient motiu per a una detenció. Davant d'aquelles falses acusacions, allà on Joan Malet anava de cacera, el poble responia amb protestes i avalots. Al final, la situació es va descontrolar tant que l'inquisidor Diego de Sarmiento va ser destituït i Joan Malet executat a la foguera pel nou inquisidor general. Tot i això, a la mitologia catalana, la figura de la bruixa generalment no es representa com una víctima. Més aviat al contrari. Segons les antigues supersticions que desemboquen en rondalles,
Les bruixes eren les culpables d'un munt de desgràcies, sobretot aquelles que eren inexplicables, com ara malalties, morts sobtades, avorts o simplement mala estrogança. I és clar, aquí a Catalunya, que és un país molt arrelat a la pagesia, es culpava a les bruixes de tot tipus d'amenaces per la collita o el bestiar, que si tempestes, pedregades, sequeres, plagues, etc. De fet, la llegenda que us explicaré a continuació va una mica per aquí. Per situar-nos millor a la història, haurem d'anar al bell mig del Parc Natural del Montnegre i Corredor, concretament a l'indret més conegut de Vallgorguina, a Vallès Oriental, que evidentment és la mítica discoteca Pont Aeri. Situada al polígon El Molinot, després de tancar la sala de Manresa i tornar a la terrassa, es va inaugurar aquesta discoteca el 2002 i finalment va baixar la persiana el 2012. Es tracta de l'última ubicació del pont aeri genuí. Allà, tant a la discoteca com al pàrquing, la bruixeria i els encanteris, doncs... Que no, que és broma. Quan dic l'indret més conegut de Vallgorguina, em refereixo al dolmen de Pedra Gentil, que és un lloc on encara hi ha gent que hi practica sortilegis. Sisplau, no hi cardeu foc allà, ja que a vegades hi ha restes de ciris i tot allò està envoltat de pins i vegetació que cala ràpid. Si el voleu visitar, s'hi pot anar en cotxe, bici o a peu, i és molt accessible. Per si us interessa, a la descripció d'aquest vídeo hi ha un parell d'enllaços a Wikiloc. I, havent explicat tot això, comencem la llegenda. D'això fa molt de temps, de quan a Catalunya encara hi havia bruixes. Cada dissabte al vespre, les campanes dels pobles del massís del Montnegre i de la costa del Maresme sonaven per art de màgia. Quan les nits eren clares, qui encara no s'havia ficat al llit podia veure al cel estranyes figures volant. Eren grups de bruixes que volaven amb les seves escombres. Venien de tot arreu i es dirigien cap a un punt al mig del bosc. L'indret on sempre es reunien era el dolmen de Pedra Gentil. Era sabut per tothom que allà es celebraven aquelarres i invocacions diabòliques. Corria la veu que la calamarsa que queia durant aquelles nits era provocada per aquelles bruixes. També que allà apareixia el diable, que feia un veredicte setmanal de les malifetes de les bruixes. I si el maligne considerava que les bruixes no havien fet prou malvats, eren penjades dels pins que rodejaven el dolmen. I cada bruixa que era penjada provocava una forta calamarsada. D'aquesta manera, els habitants de la contrada podien saber quantes bruixes s'havien penjat cada una d'aquelles nits. Per això, el dolmen de Pedra Gentil era considerat un lloc maleït, i com que ningú gosava acostar-s'hi, tot quedava en simples rumors. Un dia, totes aquelles històries de bruixes van arribar a les orelles d'un jove pescador. El noi va quedar fascinat. Es moria de ganes de veure aquelles reunions de bruixes i saber ben bé què hi feien. Així que, un dissabte, armat de valor, el pescador va anar cap a Vallgorguina i a la vora del dolmen es va amagar darrere d'un matoll. Es va quedar allà esperant tota la tarda i quan per fi es va fer fosc, van començar a arribar les primeres bruixes. Venien de totes direccions sobre les seves escombres, rient de forma esgarrifosa. El pescador, tot i que era conscient del perill que corria, va mantenir la calma. En poca estona van arribar-ne més i més, i quan per fi ja hi van ser totes, es van col·locar al voltant del dolmen. Tot seguit es van treure la roba, totalment nues, es van agafar de les mans i van començar a fer una dansa. Anaven murmurant amb una llengua desconeguda, i mentre la intensitat del ball anava creixent, els murmurs es van convertir en cridòria. Uns núvols negres van tapar el cel estrellat enmig d'un ambient malèfic, i de sobte, del dolmen, en va sortir una columna de fum. La dansa va parar en sec, i la fumera es va dissipar. Damunt del dolmen va aparèixer un enorme boc negre amb unes grans banyes que caminava amb les potes posteriors. No hi havia cap dubte,
era el diable. En veure aquella escena, el pescador va caure de cul de l'ensurt. Tot i que va fer força soroll, sortosament, les bruixes ni se'n van adonar. Estaven posseïdes i absents, dansant al voltant d'aquella aparició. El diable va treure una gralla i va començar a tocar. Mentrestant, les bruixes anaven pujant al dolmen d'una en una. Allà, al costat del diable, explicaven a tothom les maldats que havien fet durant la setmana. Allà amagat, el pescador hi va poder escoltar tot tipus d'atrocitats. El diable, mentre tocava, feia el seu veredicte. Aprovava totes aquelles barbaritats i la resta de bruixes ho celebraven extasiades. Però hi va haver un moment en què, segons el diable, una d'elles no havia estat prou malvada. Va parar de tocar i va donar l'ordre d'executar-la. Les seves companyes l'escopien i l'insultaven. La van agafar i la van penjar de la branca més alta d'un pi proper. Tot seguit els núvols van deixar caure una forta tempesta de llamps i calamarsa. Xop, sota aquella pluja, el jove pescador estava aterroritzat. Com si res, aquell judici macabre va continuar. La dansa es va reprendre i el diable seguia amb la gralla. Hi va haver un punt en què la situació es va tornar caòtica. A poc, l'èxtasi de les bruixes va passar del ball a una gran orgia. Aquell dimoni de grans banyes copulava amb algunes d'elles, mentre que la resta es refregaven entre fluids corporals i gemecs de plaer. Aquella estampa va arribar al seu clímax formant una massa de cossos al voltant del dolmen. L'espectacle va seguir fins a trenc d'alba. Just abans dels primers rajos de sol, el diable va desaparèixer i les bruixes de seguida van marxar volant amb les seves escombres. Només van deixar, com a prova del que havia passat, el cadàver penjat de la seva companya. El jove pescador estava en xoc. No podia creure tot el que havia vist aquella nit. Tan bon punt es va sentir segur, es va posar en marxa. Va sortir de l'arbust i es va dirigir cap a Vallgorguina. Un cop allà, va parlar amb l'alcalde. Li va explicar tot fil per randa. Aquell relat no va tardar a escampar-se per totes les viles de la zona. I tothom va arribar a la mateixa conclusió. Aquells aquelarres s'havien d'acabar. Després de pensar-hi una estona, el pescador va tenir una idea extravagant. Va dir que si la gent dels pobles imitaven la dansa de les bruixes, aquestes no s'atrevirien a presentar-se davant del dimoni ballant de la mateixa manera que les persones corrents. I a més, es veurien obligats a fer les seves reunions en algun altre lloc on no coneguessin la seva dansa. Era un pla una mica estrany, però, malgrat els dubtes, tothom ho va acceptar. Durant els següents dies, el pescador va ensenyar als habitants de la zona com era aquell misteriós ball. Van estar assajant durament fins que l'imitaven a la perfecció. Així que, en el següent dissabte al vespre, en els punts més visibles d'aquelles viles, s'hi van reunir tots els habitants. Es van agafar de les mans, formant grans rotllanes, i un cop van sonar les campanes, van començar a ballar. Les bruixes, sobrevolant amb les seves escombres, ho van veure tot. L'experiment va funcionar. Es van quedar amb un pam de nas. Tota aquella gentada els havia esgarrat els plans. Així que van cridar uns quants renecs i van girar cua fins a desaparèixer. D'aquesta manera va ser com la gent de Vallgorguina i els pobles veïns van desfer-se de les bruixes per sempre. I aquella dansa que havien après es va escampar per tot Catalunya, que, en honor al jove pescador, que era originari de la Cerdanya, la van batejar amb el nom de Sardana. Ei, espereu, que encara n'hi ha més. Per Twitter, un seguidor del canal va compartir una altra història del dolmen de Pedra Gentil. No sabem si hi ha algun llibre que la reculli. També vaig buscar-la per internet i no la vaig trobar enlloc. Es veu que aquesta història van explicar-li quan era petit fa uns 40 anys. Però no sabem si aquesta persona que li va explicar se la va inventar
o si realment és una rondalla que ve de més lluny. En qualsevol cas, la història em va agradar molt i ara us l'explicaré tal i com la va compartir a Twitter. Fa molt de temps, un pastor es va posar a fer la migdiada dins el dolmen. Quan es va despertar ben negra nit, es va trobar que al voltant hi havia una aquelarre de bruixes i no es va atrevir a sortir. Cada una explicava les malifetes que havia fet. Una explicà que havia embruixat la filla del batlle de Vallgorguina i que per desfer el malefici, la donzella havia de beure aigua de la font del Malpàs bullida 7 vegades. Al matí, quan marxaren les bruixes, el bailet va anar a la casa del batlle per dir-li com guarir la seva filla. En agraïment, el batlle va casar-la amb el pastor. Un nano envejós li va preguntar com s'ho havia fet i li va explicar la reunió de les bruixes. Així que l'envejós es va amagar sota el dolmen esperant el següent aquelarre. Quan van arribar les bruixes, estaven emprenyades. Anaven dient: «Oh, traïció, algú ens ha escoltat i ha salvat la filla del batlle». Així que van cercar i van trobar l'envejós sota el dolmen. I per castigar l'espia, van fer caure un llamp sobre el dolmen, matant el pobre desgraciat i partint en dos la llosa superior. I es diu que això explicaria perquè la llosa superior del dolmen té un tall recte. Però, segons sembla, el dolmen que coneixem avui dia no és l'original. I és que té una aparença gens normal entre els dòlmens. I el motiu és que va ser reconstruït el 1885. El dolmen original tenia uns 4.000 anys d'antiguitat i estava ubicat en un altre lloc. I l'estructura segurament també era diferent, més similar a la resta de construccions fúnebres del Neolític que podem trobar a altres llocs. I a menys d'1 quilòmetre del dolmen també podeu visitar l'església de Santa Eulàlia de Tapioles, que està en ruïnes, però impressiona el seu campanar ben bé al mig del bosc. Si us interessa visitar el dolmen, recordeu que teniu un parell de rutes de Wikiloc a la descripció. I res més. Si us ha agradat el vídeo, foteu-li like i compartiu, que sempre ajuda. I si us subscriviu, ja seria l'hòstia. Doncs això seria tot. Apa, gent. Adéu-siau.